Hola, què tal? Benvinguts al Tot l'Esport del dilluns 15 de març. El Club Voley Roquetes no va poder amb el Natació Sabadell. Els roquetencs van perdonar el primer set i això els ho va passar factura. Ara els del Baix Ebre ja saben que acabaran la Lliga com a segon. El Voley Roquetes va perdre el seu primer partit com a local davant un Club Natació Sabadell que va estar més encertat en els moments importants. Els roquetencs van tindre fins a 5 pilotes de set al primer període i no les van poder aprofitar. En 24-21 el Sabadell va aconseguir empatar a 24 i després de diversos intercanvis de cops els barcelonins es van acabar imposant per 28-30 gràcies a un gran Yanni Hernández. La verdad que nos costó el primer set, no pudimos cerrarlo, tuvimos la posibilidad de cerrarlo. Se nos fue, se nos escapó ahí con pelotas clave en un momento importante. El cop va ser dur per a un Roquetes que es va veure superat en tot moment al segon set. Del 5 a 11, tot i els canvis d'Agustín per fer reaccionar l'equip, es va passar a un 10 a 19, que va permetre al Sabadell guanyar per un clar 15 a 25. La verdad que fue el peor set que jugamos en la temporada. El Voley Roquetes va reaccionar i va recuperar el seu nivell en un gran tercer set, en el que es va imposar en facilitat per 25 a 16. Segurament, però, era massa tard, perquè quan semblava que els roquetencs podrien tornar a remuntar dos sets en contra, en 15-15 al quart set, cinc saques seguits del cadet Víctor Espanya va situar un 15-20 pràcticament decisiu. Les diferències van tornar a augmentar i el Sabadell va tancar el partit en un 17-25. La verdad que estamos tranquilos, que no pasa nada. Esto podía pasar y el equipo venía de unas semanas difíciles, así que tanto lo que pasó en Barbera como lo que pasó hoy es un poco el reflejo de que nos venía costando el trabajo, así que bueno, ahora hay que seguir y a seguir trabajando los partidos que quedan y a seguir preparándonos, que el objetivo está cumplido, que era jugar la fase de ascenso, así que... A la jornada 20, a la primera divisió nacional, el grup B també es van jugar l'Encamp 1, Barberà 3, Voley Manresa 1, Balàcia 3, Sant Martí 3, Olot 1, Aula 3, Monjos 0 i Cisneros, Alter B 1, Barça 3. Es va recuperar Monjos 0, Balàcia 3, Aula 3, Encamp 0 i Aula 3, Olot 1. Quan queden dues jornades, el Roquetes és segon a 4 punts ara del Sabadell i pràcticament té la segona plaça assegurada perquè el Sabadell no perdrà. Els dos partits que li queden tanquen la classificació Monjos en 5 i Voley Manresa en 15. L'handbol Amposta va competir de tu a tu contra un dels millors equips de la categoria, el balonmano Castellón. Les ampostines van tenir opcions de puntuar fins pràcticament al final del partit, però van acabar perdent per 20-22. Les mostres d'eufòria de les jugadores del balonmano Castelló són el clar exemple de les dificultats que van tenir per doblegar un handbol Amposta que va tenir opcions de puntuar fins als darrers instants del partit. El Castelló va sortir més endollat i es va situar 4-1 fins que la defensa ampostina va tornar a ser la dels últims partits i un parcial de 0-4 va posar l'handbol Amposta per davant al marcador. La igualtat es va mantenir fins al final del primer temps, 9-9, perquè també el Castelló, amb una defensa molt oberta 4-2, va dificultar l'atac ampostí. La igualtat es va allargar fins al 16-15, ja al minut 16 de la segona meitat. Llavors, les de Mateu Castellà es van col·lapsar en atac. Amb 20-17, Marta Gálvez va aturar un penal que semblava posar de nou a l'Amposta al partit, però no va ser així. Les de Castelló van poder administrar l'avantatge als minuts finals per acabar aconseguint una treballada victòria per 22-20. A la jornada 22, a la divisió d'Honor Plata, Gavà 31, Sant Joan Despí 32, Benidorm 35, 38 amb el Mislata. La Roca 26, Balonmano Almassora 27, Mataró 29, Elda 33, Associació Lleidatana 20, Sant Vicenç 25 i Gràcia Sabadell 20 amb el Sant Quirze 35.
Tot i la derrota, l'Amposta, després de la gran segona volta que ha fet, és novè en 16 punts, a 6 de l'associació lleidatana i a 7 del club Almassora, que és el nou QE. Lideren Sant Quirze i Castelló en 34 punts, seguit pel Sant Vicenç en 32. I un últim apunt d'handbol, perquè el Bas Oviedo del Tortosí i Toni Malla es va imposar per 28-19 al Grupo IMQ i d'esta forma recupera el liderat del seu grup de la Primera Nacional. En un partit molt bo, sobretot en defensa, els d'Oviedo van marxar al descans ja en una diferència de 10 gols a favor, 17-7. Els visitants només van poder aproximar-se en un 26-19 a falta de 5 minuts, però l'Oviedo no els va donar cap opció i va poder tancar el partit còmodament. També es van jugar la Fuente Pereda 27, 32 de Marbé, Tarazona 20, Gijón 21, Soria 27, Cafestos Caf 20, Universitat de Valladolid 26, Ciutat de Salamanca 36, Balopal 35, Delícies 25 i Villa de Luanco 32, La Robla 29, descansava el Santonya. Després d'aquests resultats, el Bas Oviedo torna a ser líder, empatat a 32 punts amb el Cafestos Caf i tercer i quart, 31, Gijón i Soria a la part baixa, l'Arroyo retirat i la Universitat de Valladolid en 2 punts. En futbol, a Primera Catalana, la Rapitenca va tornar a deixar escapar els 3 punts contra un Sant Boià que va saber aprofitar millor les seues ocasions i qui fins i tot hagués pogut guanyar el partit en l'última jugada. Després d'una gran jugada col·lectiva, la Rapitenca es va avançar al minut 8 gràcies a un gol de Becerra. Era el 8 del partit i els locals dominaven el partit a plaer. El Sant Boià va empatar a pilota aturada al minut 21 en pràcticament la seva primera aproximació en perill. Ricardo va enviar este espectacular xut a la creueta i Dan va evitar l'1-2 abans d'arribar al descans. Al minut 6 de la segona part, Andy va tornar a avançar els locals a pilota aturada, però de nou en una jugada aïllada, Òscar Vacas va tornar a empatar el partit només 7 minuts més tard. Peque, que feia només 5 minuts que estava al camp, va perdonar sol davant la porteria i els minuts finals van ser d'infart. Primer perquè l'àrbitre va expulsar del cartel per interpretar que s'havia deixat caure davant la sortida de Rafa i després perquè el Sant Boià hagués pogut emportar-se els 3 punts a l'últim segon. Jo vull remarcar molt la facilitat que ens estan marcant. Jo crec que a nivell de joc estem fent, bueno, dins del que cap de la dificultat que té esta temporada, no? I d'agarrar continuïtat i de poder créixer com a equip a raïs dels partits, no l'hem tingut, llavors és molt difícil entrenar i no créixer com a equip. Nosaltres som un equip que pràcticament és nou respecte a l'any passat i no ens ha deixat créixer perquè no hi ha partits, no pots analitzar, no pots rectificar, no pots... I dins de tota aquesta dificultat crec que estem fent bons partits. La setmana passada vam fer molt bon partit i enguany trobo que també, perdó, esta setmana trobo que també hem fet un partit molt correcte. Qui s'hi va guanyar el seu primer partit des de la represa de la competició va ser l'Ascó. Els de la Ribera es van imposar al Catllà per 2-1 en un partit on també van dominar i van perdonar. Joel va avançar a l'Ascó tot just al minut 10 en una bona rematada des de l'interior de l'àrea. El Catllà, sense haver fet pràcticament res, va fer l'empat a 1 ja al minut 62, a pilota aturada i després d'una jugada embolicada dins l'àrea. I el gol de la victòria de l'Ascó no va arribar fins al minut 88. I va ser també a pilota aturada. Llavors va aparèixer Nico al segon pal per només haver d'empènyer la pilota i donar-li uns 3 punts merescuts a l'Ascó. 3 punts importants en un partit que li hem de donar mèrit al Catllà, que sense proposar molta cosa ens ha creat molts problemes perquè l'ajustat del resultat ha fet que pateixin pel resultat, és així. A Primera Catalana, el grup 2A, la jornada 5, Vistalegre 0, Xenil de Fons 0 i Viladecans 0, Gavà 2, van fer la resta de resultats. Descansava el Vilanova i el Gandesa ja no apareix perquè s'ha retirat de la competició. La classificació ara mateix, a l'Ascó, és quart en 5 punts, la Rapitenca 7è en 7 punts després de 4 empats. Líder el Vilanova i últim i penúltim el Catllà i Sant Ildefons en només un. A segona B, l'Olot de Polprat ja sap que jugarà el play-off de descens.
Dissabte els de la Galarroja van perdre per 2-1 al camp del Lleida en un partit on l'extrem de Paüls va ser titular i va disputar 90 minuts. Tots els gols abans de la mitja hora. Al primer minut, de fet, Raül ja va avançar al Lleida. Juan Delgado va fer l'empat per a l'Olot al minut 12 i de nou Raül va fer el 2-1 a la sortida d'un córner al minut 23 de partit. Pas endavant és el Llagostera d'Andreu Guiu. Els de la Costa Brava van superar el Nàstic de Tarragona per 1-0 i fins i tot tindran opcions d'entrar al play-off d'ascens. L'únic gol, com no, a pilota aturada, el va fer Dieste al minut 38, en un partit on, per cert, van coincidir els dos germans Guiu sobre el terreny de joc. Andreu amb el Llagostera i Bernat amb el Nàstic. A segona B, tots els resultats, Mutilvera 0, Ebro 1, Hospitalet 1, El Prat 2 i, com hem dit, Lleida 2, Olot 1 i Llagostera 1, Nàstic de Tarragona 0. A Andalusia, el Sanluqueño d'Andreu Arasa va guanyar 2-1 al Càdiz i el San Fernando va empatar a 0 contra el Marbella. Per últim, el derbi de Múrcia, UCAM 1, Real Múrcia 1. El grup de l'Ebro, després de la victòria, tindrà opcions l'equip de Manel Royo d'entrar al play-off d'ascens fins a l'última jornada. El grup 3A dels equips catalans, el Nàstic, és el líder, el Llagostera, 5è, en 26, i tanquen la classificació Prat i Olot en 20 i 15 punts. Andalusia, en tot molt ajustat, San Fernando i San Luqueño, segon i tercer empatats a 28 punts. Quart, el Tamaraceite, en 27, Marino, últim, en 10. I per últim, el Real Murcia és 6è en 24-3, això sí, del Sevilla Atlético, que marca el play-off d'ascens, i a només un, també, del play-off de descens, que marca la Granada B. I en futbol femení, el Barça segueix imparable. Dissabte, nova victòria i nova golejada, 5-0 contra el València. Alexia, des del punt de penal, després d'unes mans, va iniciar la golejada, ja al minut 7. Tot seguit, al minut 25 va arribar el gol de Graham per sota d'escames de la portera visitant. I només 4 minuts després, Oshuala, després d'un bon retall dins l'àrea, va marcar el 3-0 per deixar el duel sentenciat abans de la mitja hora de partit. Just abans del descans, gran jugada de Graham des de la dreta, que va assistir d'esta forma a Patrick Guijarro per fer el 4-0. Ja a la segona part, el partit va baixar de ritme i Graham va fer el seu doblet just abans del xiulet final, ja al minut 90. I el Logroño, on l'ampollera Laia Ballester va tornar a ser titular a l'eix de la defensa i va jugar els 90 minuts, va empatar a 0 contra el Sevilla. Va ser un partit on les sevillanes van tenir les millors ocasions de gol i on la millor, de fet, va ser la portera visitant Pamela Tajonar. El Logroño pràcticament no va crear cap perill i l'empat el situa com a coes. La resta de resultats de la Lliga Iberdrola, la jornada 22, Atlètic de Madrid 0, Real Madrid 1, Atlètic Club 1, Sporting de Huelva 1, Granadilla Tenerife 1, Real Societat 2, Levante 1, Betis 1, Madrid Club de Futbol Femení 3, Eibar 1, Deportiu de la Corunya 3, Rayo 0 i l'Espanyol de Paola Soldevila va perdre contra el Santa Teresa 1-2. El Barça és líder indiscutible després de 19 partits guanyats en 19 partits que ha disputat. Això vol dir que en té 3 més que el Levante, que és el segon en 48. A la part baixa, l'Espanyol ha entrat en descens en 18 punts i Cué, ara és el Logroño, en 16. Encara en futbol femení, repassem ara els resultats de la primera nacional dels grups, on hi tenim jugadores ebrenques. Al grup 3, el dels equips catalans, el Pardinyes de Gemma Navarro va guanyar 1-0 al Huesca. També va guanyar el mateix resultat el Terrassa de Carla Ventura a l'Igualada. El Levante Les Planes d'Ariadna Franc va perdre 0-1 i el Riudoms de Joana Roig i el Girona de Núria Llop van empatar 1 contra Collerense B i Pallejà, Sant Gabriel 2 contra Vina i Saragossa B0, Balears 2, van ser la resta de resultats. I el grup 2A, la Sant Jaumera Laura Tomàs va marcar en la derrota, això sí, del Logroñés per 2-3 contra l'Osasuna B. La classificació al grup 3, després de 20 partits, Levante Les Planes, després de la derrota, ha caigut a la tercera posició en 39 punts.
A la zona mitja, el Pardinyes en 25 i a la part baixa, la resta, Riudoms en 19, Girona en 16 i Terrassa en 14. Parlem ara de futbol sala. A la jornada 5 de la Divisió d'Honor Catalana, només l'Amposta va poder guanyar. Ho va fer 8-1 contra el Lleida B. La Sénia va perdre per 7-3 al camp dels Sicoris i el Tortosa també va caure 2-4 contra el Comtat d'Urgell. El futbol sala Tortosa va tornar a pecar de punteria i va caure per 2-4 contra el Comtat d'Urgell. Els primers 20 minuts van acabar en 0-1 i just al minut 2 de la represa els visitants van aprofitar una pèrdua de pilota en zona defensiva per situar el 0-2. Els tortosins van jugar pràcticament des de llavors en porter jugador i Ivan Sánchez va tornar a posar el Tortosa al minut 36. A falta de 4 minuts, però nou cop del Comtat, que va aprofitar una nova pèrdua per fer l'1-3 des del seu camp. Només 2 minuts més tard, ja al 39, David va donar vida a un Tortosa que va tenir l'empat en la jugada posterior. Els locals no van encertar i el Comtat d'Urgell va fer el definitiu 2-4 a porteria buida. La diferència ha sigut pues, que el marcador han materialitzat més les ocasions, al final hem tingut que sortir a jugar en porter jugador, però ha sigut una llàstima. Hem tingut ocasions i és una de les coses que hem de millorar, que és definir, la definició. Hem estat fent el nostre joc, el que passa és que les ocasions no s'han materialitzat i al final pues, tens que arriesgar perquè el temps està acabant, però ha sigut una llàstima. La victòria per 8-1 de l'Amposta és el tercer triomf consecutiu del de Gerard Codeniu i el segon partit a casa on fan 8 gols. Fa 2 setmanes ja van guanyar 8-0 contra l'Inter Pallaresos. Té una primera part més apàtica del que me pensava, no? I la segona part, la veritat que Amposta ha tingut una bona resposta i els xavals han treballat fort per poder treure el resultat del 8-1. No? La setmana passada també vam, com ja sabeu, també vam fer 8 i no tenim que parar. No tenim que parar perquè tenim una mitja d'edat molt jove i estan molt enxufats. A la jornada 5, el grup 3 de Divisió d'Honor de Futbol Sala, Salou 3, Agramont 1, Torredembarra 1, Mediterrani Cambrils 1, Futbol Fraga 5, 8, Huracans de Selva 5, millor dit, Enfaf Andorra 3, Futsal Valls 9 i Futsal Pax Tarragona 7, Inter Pallaresos 6, va perdre de nou la Sénia 7-3 a la pista del Sicoris Club. A l'Amposta, després d'aquestes victòries, és segon en 12 punts empatat amb el Balaguer, precisament el proper rival líder, el Sicoris, a la part mitja el Tortosa en 6 punts a la zona tranquil·la i en descens la Sénia en només 3 punts. I a la lligueta de descens de segona divisió, l'Alzira de Carles Saladier va empatar a 1 contra el Mostolès al Palau Municipal d'Esports. Els visitants es van avançar al minut 2 gràcies a un bon gol de Carlos i en el 0-1 es va anar al descans. Als 5 minuts de la represa, el local José Carlos va fer l'empat definitiu, superant de forma excel·lent, com ara veurem, la sortida del porter. El punt li permet al conjunt de Carles Saladier mantenir la segona posició. En esta jornada 3 també es va jugar el Pozo 2, Santiago Futsal 3, Full Energia Zaragoza 5, Ribas Futsal 5 i Bisontes Castellón 3, Leganés 1, descansava l'Elche. L'Alzira, com hem comentat, és segon classificat en 26 punts, a 10 ja del Pozo de Múrcia, que marca la primera plaça d'un equip que baixaria de categoria. En bàsquet, el CBT va tornar a perdre després de 3 victòries consecutives. Ho va fer a la pista del Cornellà per 74-65. Els de Berni i Álvarez van acusar el desgast físic de les últimes setmanes i l'exigència del seu calendari particular. Va ser un partit on van anar de més a menys i van acabar caient. Això sí, els blaus mantenen l'averatge a favor contra un rival directe. I el Barça B de Jaume Sorolla es va imposar al Prat en un partit molt disputat, en resultat final de 71-68.
Uns grans últims minuts de Juan i Marcos en 9 punts en l'últim minut i mig van encadenar el partit per als de Mateo Rubio, que d'esta forma segueixen liderant el seu grup en mà de ferro. El Tortosí Sorolla va jugar 25 minuts, va anotar 10 punts i va agafar 10 rebots per a una valoració total de més 18. També es van jugar a la jornada 21, Hospitalet 61, Ozono Global 59, Pardinya 78, Menorca 76, La Roda 82, Benicarló 75, Gran Canària 82, 54, Bàsquet Navarra. Es va ajornar l'Albacete Bàsquet El Ventero. El Barça, com hem comentat, és líder en 36 punts. El segueixen Estia Menorca en 34 i Prat 33. Ha sortit ja del descens després de recuperar tots els partits el CBT, que és desè, en 29 punts. A 1 de Cornellà, a 2 del Ventero i a 3 de l'Hospitalet, que baixaria directament. Hi ha dos partits per tancar la lliga regular i després d'acumular dues derrotes de forma consecutiva, el Joventut de Badalona va trencar la seva mala dinàmica i va guanyar el CIEC Unis Girona per 68-56. Al descans ja es va arribar en un 31-26 favorable a les de Badalona, que van sentenciar en un tercer període gràcies a un parcial de 22-16. La penya, després d'esta victòria, suma 13 victòries i 11 derrotes. L'ambostina Paula Curto va jugar 27 minuts i va anotar 6 punts. També es van jugar Barça 90, Andratx 50, Sant Adrià 52, Viladecans 76, Andratx ara 66, Lima Horta Barcelona 68, 33, Azulejos Moncayo, Mataró 62, 61, Advisòria Maresme, Casablanca 61, Almeda 48 i Sant Josep 67, Segle 21, 77. A falta de dues jornades, el Joventut de Badalona encara té esperances de poder entrar entre els quatre primers que jugarien per pujar de categoria. A la part baixa hi trobem el Mataró en 30 punts i l'Andratx en 27. I acabarem el Tot l'Esport d'avui parlant d'atletisme, perquè Anna Cardona, de la Unió Atlètica Montsià, en este salt que veiem aquí detrás meu, s'ha penjat este cap de setmana la medalla de bronze en salt de perxa al Campionat d'Espanya Sub-18 en pista coberta. Ho ha fet gràcies a un salt de 3 metres 57 centímetres, la seva millor marca personal. Nosaltres per avui ho deixem aquí. Recordin, tornem divendres a la mateixa hora per explicar-vos, com sempre, la prèvia del cap de setmana. Adeu.